Soc Montse Llobera, soc oncòloga de l'Hospital Verge de la Cinta i em dedico a tractar el càncer de mama. A la primera visita, diguéssim, el que fem és valorar la pacient, parlar amb ella, veure quins antecedents té, tenir en compte quines malalties ha tingut fins ara, quins tractaments està fent. També es té en compte si ha tingut antecedents familiars i això, aquí a la província de Tarragona tenim una unitat de consell genètic a la qual també derivem pacients i una vegada tenim fet tot això, l'explorem i veiem quin és el millor tractament per a fer a la pacient. Una vegada ve a la consulta se li explica quin és el tractament recomanable segons el protocol que nosaltres seguim per al seu cas i nosaltres els fiquem tant els tractaments de quimio com els tractaments de quimio amb anticossos es posen aquí a l'hospital de dia. Si és un tractament hormonal, que habitualment és amb pastilles, doncs li dona a la pacient i ella farà el tractament. Els efectes secundaris també s'expliquen en aquella primera visita i després, conforme anem veient a la consulta, se van actualitzant i anem veient com toleren els tractaments. En tot aquest procés que segueix la pacient, hi ha moments en què són més durs per la pacient si torna a aparèixer el tumor. Per això, per aquests casos en què no podem curar tots els pacients, és molt important la investigació. Ens hem de sumar tots a la investigació, entre tots ho farem possible, Emma som totes.